Voltaire va dir una vegada que totes les persones que tenen el caràcter dolç i agradable, les coses els hi surten bé. I no li faltava raó. Per què? Perquè és difícil que una persona que porti doble intenció, que vulgui fer mal als demés, mantingui un caràcter o un esperit dolç i agradable. Solament una persona que mantingui un esperit en pau, que busqui el bé dels demés, que busca solament l'ajuda, pot tindre un esperit dolç i agradable. I això és precisament el mateix que ens anima Jesús en la Bíblia. A beneir els que ens fan mal, a ajudar els que estan al nostre voltant. Com ell va dir, que la teva mà dreta no sàpiga el que fa la teva mà esquerra. Simplement, centra't en fer bé als demés i veuràs com a resultat d'això l'esperit dolç i agradable estarà amb tu i a la gent li agradaràs tant tu. I difícilment les coses et sortiran malament si segueixes aquests consells.